Ara el que farem serà posar un catalitzador. Recordeu quina és la feina del catalitzador? Activar la reacció. Fer que vagi més ràpid. Ara, quan en Pepi posa el catalitzador, aquesta reacció de desprendiment d'oxigen, que ara està tinguent lloc, però que va molt a poc, tindrà lloc molt més ràpid. Ho fem? Us comentava quina és la feina del catalitzador. Fixeu-vos que recordeu aquella grau que s'ha fet? El catalitzador intervé en la reacció, sí, intervé, però no es gasta, no es consumeix. Fixeu-vos que aquesta reacció és la del peròxid d'hidrogen, que dona, el tenim aquí, peròxid d'hidrogen que dona aigua i oxigen. Què és això que tenim aquí? Què és això que tenim aquí? Com l'hem fet aquesta espuma? Bueno, ja us he explicat després, tenim sabó Fire, i hem fet oxigen. La cosa que hem fet és agafar i emplenar el sabó, fer bombolles de sabó petites, fer bombolles de sabó amb l'oxigen generat amb la nostra reacció. Serà refredar el contingut d'aire d'aquest bol. I per això utilitzaré el nitrat líquid. Això és un recipient especial que se'n diu vas viewer, que és com un termo que aïlla molt bé el nitrogen líquid de l'exterior. I el que tinc aquí dintre és el nitrogen líquid, el tinc dintre d'aquest altre. El que faré serà el submergiré aquí dintre i l'aniré a refredar. I sembla que aquí no la punta? Mireu, això són unes flors que he escollit aquest dematí. Que cau la cama, al final mirem l'actiu Bé, doncs vosaltres sabeu que les flors són elàstiques i que per tant jo les puc acaronar sense que estiguin. Aquestes flors que són toves o que són elàstiques, ara el que està fent és que està congelat i les seves propietats elàstiques canvien. De tal manera que ara quan les treguem, aquestes flors deixaran de ser elàstiques i es tornaran fràgils. De tal manera que jo ara faré així. Ara el que farem amb en Pere és un experiment. Bye-bye.